Ara, que tens el nom d'absència i la forma del buit, i la paraula glaçada en tu es diu silenci, mare. Mare meua i de tots els qui volien afillar-se al caliu que et sobrava. On posaré les mans que ahir tenien el costum de tocar port d'arribada, tocar la flama, el gel, l'aigua, la terra, tocar vidre trencat, tocar l'espina, tocar la pluja humana on va liquant-se el cor. Sols això em resta. Tocava mare i ja no hi era al món darrere, amb dents, amb ungles brutes, amb cols o mans que duien la ferida. Els germans de la infantesa i els altres que han perdut com tu la forma de ser humà ací, tot barrejat, tot aneixant, donaven a la fugida el mot que en tu ens salvava. I en tocar-te tocaven pau, residus de la cova natal, pa ensucrat, neu calenta i pròleg d'una vida que anaven aclarint. T'escolte així parlar. Vine a la mare. O, què et faré a la nit per a sopar? Paraules amb caliu i alè, tebiesa de la sang fent-se llavis. Vine a la mare. A la infantesa em duies i em tornaves creuant la processó de tots els sants i verges als qui pregaves per la filla petita i per la dona quan la febre era el pou on m'enfonsava, el cor em feia mal de veure i de viure. Vine a la mare. I el món era un manoll d'herbetes tendres, una fira de nines o el cel de Pasqua blau de primavera. Ara furta el silenci la vent teua que es fa líquid calent del riu que porta i les 4 paraules venen a mi per la cordial artèria vers la vida que visc freda i ferida, vers el món roig de sang, negre de pluja o gris de cendra, inacabable cendra de gent morta cremada per l'oblit. Vine, però ja mai més.